Què tal, senyors i senyores? Bona nit, bon dia. Bona nit, bon dia... No, anem a fer-ho bé, home. Bon dia, bona tarda, bona nit, depenent de l'hora que ens estigueu veient. Som els Krypton Bros i benvinguts de nou a un nou videito en el que xerrarem de coses fresques, com sempre. Les frescors. Les frescures de DC, vale? Així que tot bé, Jaume? Tot correcte? Tot bé, avui vinc d'estrena. M'he comprat uns cascos d'un personatge que avui hi haurà debat aquí. De Batman. I estic molt content perquè és una adquisició de Wallapop. Willy Estic Pop. content. Sí. Tens els focus als laterals, no? Els laterals hi ha el símbol de Batman, passa que la meva càmera és penosa. A poc anirem millorant Sí. els artefactes, però bueno, aquest és un, ja em tocava un micro perquè, perdó a tota la gent que m'havia d'escoltar amb el micro perquè ens vam adonar que el meu so era molt enllaunat i escarós. Sí. Ara amb aquest això millorarà i res, moltes ganes de fer el vídeo avui. Ah, exacte, sí, va. Yes. Hi ha ganetes, ja que podem fer aquest format més còmode pels dos al final, no? Sí, correcte. Que puguem gravar una miqueta més de tant en tant. Doncs som-hi, no? Som-hi! Bueno, que... Hòstia, és veritat, tu, sempre es passa el mateix. El reixoponet, cony! El reixopó amb la tassa oficial, ja jo la tinc guardada ja. Hem de fer tasses, Hem de fer tasses de Krypton Bros, ja, Sí, per als fans. Mare de Déu. Clar que sí. Candela forta. Bueno, vinga, som-hi. Què hem de parlar avui? Què tenim avui a la cuina? Què està Què hi ha de passant? menú? Què està passant per la casa de bojos. Per la casa de bojos dels Warners. A veure. Jo crec que m'he enterat de que el nostre company Pattinson de Batman 2 es retrasa, no? Sí. Cago en tot. Puta merda. Bueno, jo vinc amb la samarreta del Riddler avui, Així m'agrada. Yes. Bojo sempre. Jo vaig a la feina així, Sí, no? Sí. I a més, és aquest tipus de samarretes que són friquis, però la gent, si no ha vist això, no sap de què va, saps? Llavors jo vaig amb aquesta sutilesa pel món. A vegades no, a vegades vaig amb el símbol aquí i m'és igual. I ja està. Clar que sí. Però normalment intento que sigui una miqueta sutil. Però avui vinc perquè ja sabia que anàvem a gravar i que anàvem a parlar de Batman, un dels millors Batmans a la gran pantalla. Que hi ha actualment, sí. Sí. I, bueno, el del retras, vols comentar tu a veure què t'ha semblat? T'ha molestat o t'és igual? Aviam. Supermanita. Superman de fan de Superman. The fandoms. Bueno, encara que m'agradés molt la primera, però a veure, tots els retrasos mentals incluïts fan mal. No són, sí. Vale? Fan pupeta. Així que... És que ho he pillat ara. Vale. O sigui, fan pupa. No... Ja tenim poques coses de DC, imagina't doncs que atracin pel·lícules maques. Sobre aquesta de Batman, la primera va ser bastant bona, bastant exitosa i clar, molt malament, cony. No sé què està passant. Et va agradar de Batman? Et va agradar o no et va agradar? A mi em va agradar. A mi em va agradar perquè el veig un Batman més realista. En el cas que existís un, lògicament moriria els 3 dies, però bueno. Però de tifus d'una rata de Gotham, no d'una hòstia. Clar, no d'una hòstia d'una pelea, no. Dintre del que cap és un Batman bastant realista, més ortopèdic perquè està com iniciant-se, vale? I l'ambientació fosca de Vengeance sí. És brutal. A mi m'agrada molt més estil això
que, era, també... Una cosa, per exemple, que m'agradava de Man of Steel era això, que hi havia tocs realistes o tocs humans Sí. en el Clark Kent, no?, que veiem. No el típic, pues, sí, puc destruir, volar i de tot i me la pela, no. I aquest Batman del Pattinson també passa una mica el mateix. Tinc límits, vale? Em moc per la ira i per la venjança, però tinc límits, clar, soc humà al final, em faig popeta i tal. Així que a mi em va agradar. Sí. A tu suposo que també, no? Sí, no, a mi em va encantar. És veritat que és un Batman que jo tenia moltes ànsies també de veure, perquè és un Batman... O sigui, és molt Batman, no? És aquest Batman d'any 2, podríem dir. Detectivesco. Sí, com he començat, però ja tinc una miqueta de background, però encara sóc un panoli en algunes coses, però ja amb molta la filosofia del Batman del principi, no? Del començament. Bueno, tampoc analitzaré The Batman, però en d'allò em va encantar, vaig comprar moltes coses de The Batman, em va encantar en el moment. Quan l'he vist ara encara l'aprecio més, perquè és com... bueno, és que hi ha moltes coses que m'agraden. Sí. Moltes coses que m'agraden. Hi ha molt poques que no m'agraden, hi ha moltes que sí, que m'agraden molt. És com... Sí que és veritat que sempre m'ha quedat, amb el tema de The Batman, m'ha quedat el que hagués passat si haguéssim vist un The Batman amb el Ben Affleck, no? I el preu que hem pagat de no veure el Ben Affleck ha sigut veure aquest Pattinson, no? Llavors, això és on no m'acaba de condir tot el món de The Batman, és que està tan ben fet tot el que estan fent de The Batman, i ara amb la sèrie del Pingüino, tot, vull dir que tinc també moltes ganes. Ha sortit molt bé, podria haver sortit un trunyo i ha sortit força bé, no? Llavors, clar, a mi el del retras de The Batman em toca molt la pera, perquè de tots els projectes que hi havia, com tenia l'esperança de que, bueno, és igual el que facin perquè jo tinc The Batman, no? En el fons, jo tinc moltes ganes de veure un Batman, que és el que sempre dic, no? El Ben Affleck de The Flash. Sí. El Batman de The Flash. Jo tenia ganes de veure aquest Batman, el Batman de la Justice League, no? Clar, saber que, per exemple, no vaig veure moltes coses de Batman a The Flash i Aquaman 2, perquè tot això s'anava a acabar, em va rebaixar molt, no? Amb aquest Batman del Ben Affleck, amb el Batfleck, que és, per mi, a nivell d'imatge és el millor, no? Sí. Llavors, clar, jo m'he rebaixat molt i he comprat molt el producte de The Batman. Llavors, amb això és com... Sé que això ho anaven a continuar, que això estava com jurat i perjurat en el Matt Reeves, per tant era com, buah, m'encanta, perquè això ja sé que li donaran via lliure perquè ha tingut molt d'èxit i no confluirà amb el DCU i no hi haurà canvis raros ni res, com que això està assegurat, no? Segueix estant assegurat, simplement és que ens hem d'esperar una mica més. També m'agradava que la sèrie del Pingüino anava a anar molt... No immediatament anava a sortir de The Batman 2, però anava a ser una cosa com fluida, no? I ara serà com Pingüino i espera't molts mesos més per The Batman 2. És com una muntanya russa, com sempre, no? És com, tio, ja estava tot ben muntat i amb les dates molt encaixades i, bueno, un retras... Sí. És com, bueno, és un jarro d'aigua fria, no? Sí, la veritat és que sí, pels fans de DC una miqueta sí que ho és. Bueno, el que dius tu, no sé què ha pogut passar, però tenim teories, vale? Sí. Aquí mostrarem les possibles teories que diu una altra persona, però que no se'n van gaire, no se van mucho de madre. Així que... Aquí... diuen... Aquests són com els motius oficials, sí, no? Que han donat el dir-lo de... que sí, falta escenari disponible pel rodatge i el guió no està preparat a causa de les vagues. Però encara hi ha vagues? No, però com que s'ha retrasat la preparació... Per lo de les vagues que va haver-hi, no? Per les vagues que hi va haver.
Vale. Però bueno, aquesta regla de 3 s'hauria d'anul·lar, no sé, s'hauria de plaçar Superman, s'hauria de plaçar Correcte. moltes coses, no? Tu tens una Però, teoria, no?, sobre això? bueno, a veure, o sigui, aquí hi ha un debat obert ara i és una de les coses que em va venir al cap a dir, tio, aquí la teoria és el GAN és mucho GAN, no? I, clar, el 2025 és Superman, no? Correcte. I això anava a fer nosa, o no? Jo pregunto, perquè, clar, al final és un producte de DC d'un dels personatges més importants de DC, ¿vale? Sí. L'altre és el Superman i el principal és Batman. Clar, fins a quin punt t'has de creure que el GAN t'estigui dient, o DC Studios t'estigui dient que els motius pel qual s'aplaça de Batman són aquests. Ja. Perquè podria ser perfectament que fos que, escolta, no em facis nosa que és el meu any, saps? Llavors jo tinc el dubte, tio. Jo crec que bueno, com que hi ha hagut tanta polèmica amb el Superman, la despedida de Henry Cavill va ser desastrosa, jo crec que és en plan, no. Deixa'm estrenar el meu Superman, que ompli pantalla, que ompli de tot, ¿vale? I després ja Batman, perquè de Batman diguéssim que ja ho tens assegurat una mica, no? Si fan més o menys igual de bé que la primera, ho tenen bastant assegurat ja. Però clar, el Superman és nou. El del GAN, el Superman que vindrà és nou i és en plan, no, acapara totes les mirades perquè no vull quedar-me enrere, saps? Clar, però jo vull dir, a veure, entenc, no?, el de que tu vulguis ser protagonista i que diguis, vale, és el meu any, fora tot, només això. Però clar, és que és molt sospitós, perquè tu dius, a veure, i Peacemaker 2, i The Creature Commandos, sí, i la sèrie del Pingüino... Els hi fan sombra, tio. Sí, no, tot això no està al nivell de Superman, la pel·lícula, òbviament, però, hòstia, és que és com... Som massa guais, no siguem tan guais aquest any. Tio, fot tota la carn a la graella, tio. Què tens por? De què tens por? D'èxit. De morir d'èxit. Tranquil, no moriràs d'èxit. Ja. Saps? Vull dir, si en un any tenim Superman i Batman, joder, on està el problema? És que on està el problema? No. Ho estava pensant ara, dic, home, pues acapara l'atenció de Superman en uns mesos, diguéssim, i després tu Batman otra vez, saps? És en plan... A més, aquest any, què collons tindrem de DC? El que acabes de dir tu. Ja està. Bueno, aquest any no, aquest any... Bueno, aquest any tens Joker 2, em sembla. Ah, sí, cony, sí. Vale? Però, joder, com aquest any ha sigut un respiro, si tu per time, o sigui, per deadline i tal, pots arribar a fer Superman i fer de Batman, no veig el problema. Sí. És pasta que t'està entrant A més, si Superman no n'és bé, tens la seguretat de que de Batman entra pasta a DC. Sí. A veure, Superman anirà bé. Superman ha d'anar molt malament als trailers i la gent ser molt hater per no anar a veure una cosa de Superman que a sobre per la gent que està fora del DCU i de qui és l'Snyder i qui és l'altre, és com tot nou. Per tant, també entra la gent nova, no? Aquesta gent que vulgui començar ostres, una pel·li de Superman, no? Sí, no, i tant. Llavors, és que no està el problema, saps? I clar, i entre això i que el James Gunn té com aquest tarannà que sembla que... A veure, jo, quan es va obrir el debat aquell de si el Pattinson havia d'entrar en el DCU, jo inicialment vaig dir, hòstia, no, perquè és el seu món i tal, i és molt Matt Reeves, i han creat una aura molt, molt guapa i tal i qual. Però vaig pensar, macho, jo no vull 4 Batmans ara, saps? Ja, és que ningú vol 4 Batmans. Si ja el Batman de The Batman ja ens agrada, ja té fans, ja té d'allò, d'alguna manera el podràs integrar en el DCU. Però bueno, al final s'ha decidit que no. També et dic, per sort, perquè és veritat que poder anaven a destrossar aquest Batman o el que sigui, no? Però, clar, és que també és un col·lapse. Això sí que és un col·lapse. Jo trobo que sí.
Perquè haurà de conviure amb el The Brave and the Bold, que és el Batman del DCU. Ja ho va fer amb el Batfleck. Clar. A veure, que també et dic que de Flash surten 2 Batmans i no hi ha cap problema, però clar, és una pel·li, saps que comença i acaba. Clar, estàs ficant el tema del Flashpoint, no? D'alternatives. Sí, però bueno... Sí, eso. Però també dic una cosa. Joker, també tindrem un Joker hi haurà, no? Que és el del Joaquin Phoenix. I en el DCU entenc que poder es fa menció a un Joker i tal. I perdona, el Joker de The Batman. O sigui, poder tens 3 Jokers, no? Perquè m'ha sortit això. Jo no ho veig, jo sí que ho veig. Bueno, és igual. Que això de DC, clar, en el fons és molt guai perquè només passa aquí i qui és fan del personatge a disfrutar com un gorrino, no? Sí. Però clar, per l'outsider que no és fan i que vol cohesió i que vol lògica, això és una bomba atòmica, tio. Això és un... Hòstia. Sí, això només passa a DC, perquè a la competència jo no he vist 2 Iron Mans. Però és que saps què passa? Capitán Amèrica. Que jo això ho veia com una desavantatge i ara ja ho veig com un avantatge. Sí? Sí, perquè penso... clar, òbviament és una desavantatge si la intenció és fer aquesta fórmula Marvel, no? De tenir-ho tot en uno i òbviament no hi ha 2 personatges que facin el mateix... O sigui, no hi ha 2 actors diferents que facin el mateix personatge, no? Ja. Però per què no? Perquè, total, són mons diferents, són Elseworlds, no? És a dir, són mons paral·lels, mons... el multiverso, diguem-ne, també, no? Llavors, bueno, en una lògica cine de cineverso de la persona normal, no? No té lògica, però per una casa que es diu DC, que té inclús allò, bueno, etiqueta dark o etiqueta tal, o el món del Matt Reeves, el Batman del Matt Reeves, jo no li veig tant el problema. No li veig tant el problema. Bueno, al final són dintre de la mateixa casa diferents marques, diguéssim, no? També et dic, el Batman que portin en el DCU, que encara falta també, no?, per veure això, perquè tots els projectes, llavors, el de Batman per mi és un respiro, no? És un dir, bueno... Sí. Que triguin el que vulguin perquè jo tinc de Batman i és un molt bon producte, no? Llavors és com... Els fans de Superman sempre tenim la mateixa merda, o sigui, res. No, però els fans de Superman viureu un moment bastant dolç també perquè tindreu el Superman, la pel·lícula, i segurament sortirà moltes referències a la sèrie de Peacemaker, a The Authority, a Creature Commandos, i tindrà una Supergirl... Sí, exacte, anava per aquí jo. Mentre es treguin una... Com ampliar una mica la família de kryptonianos, ¿vale? Sí. Com la Supergirl que acabes de dir, ja està bé, ¿vale? Vosaltres tindreu The Batman 2 i la sèrie de Pingüino. Sí. Que segurament hi haurà cameos i aquestes històries, però... I Joker 2, que és del món de Batman. Joker 2, correcte. Vull dir que el fan de Batman va servir. Sí. A mi m'està bé que triguin una mica més amb The Brave and the Bold. Tinc ganes de veure també un Batman amb un Robin, un Batman també en plan col·laborador, líder però col·laborador. No, el Batman del Pattinson és un Batman molt diferent. És un Batman molt ratllat, és un Batman molt jove, molt tendre, no? Que bueno, és molt diferent de lo que jo crec que The Brave and the Bold serà. Jo crec que The Brave and the Bold serà un Batman ja més adult, que també tinc el dubte de com conviurà un Batman amb un Superman en una possible Justice League si el Batman és molt adult. Perquè, clar... de veure. No sé com ho voldran tirar. Per aquí no ho sé. No sé. Depèn si el Superman que treguin nou pues és... bueno, más colorido, más family friendly, per així dir-ho. A veure, el Batman de la Justice League i, per exemple, la Justice League animada, que per cert, apuntació, és una sèrie que està al Netflix disponible
i és d'una sèrie del Brian Tim. No Bueno, sé què és igual. Ho pots buscar-ho? Brian Tim, em sembla que és. Fica Justice League Unlimited i em sembla que és Brian Tim. Bueno, el que volia dir és que el Batman d'aquesta Justice League és un Batman que no es fot a donar unes hòsties increïbles amb villanos, per exemple, molt poderosos. És un Batman que va molt amb el Batmòbil, va molt amb el Batavion, dispara, tira batarangs... Això un Batman amb una certa edat ho pot fer. Sí. Ho pot fer. Mira, es diu... la Liga de la Justícia Il·limitada, es diu, no? Sí. Bruce Timm i Paul Bruce Dini. Timm. Aquest. Bruce Timm, perdona. Bruce Timm. Jo havia dit Brian Timm. Bueno, aquest va fer la sèrie de Superman, que és increïble, aquesta sèrie. També és molt... I està una mica infravalorada perquè, clar, de Batman, la sèrie animada va ser tan bona que va... Però, bueno, la Superman també, no? Per mi, aquests personatges, el més top d'aquests personatges és en aquí, És en el cas del Batman, la sèrie animada, per mi és el millor Batman que hi ha, vale? Amb Superman, el millor Superman que hi ha és el de la sèrie animada, i amb la Justice League, bueno, hi ha còmics que m'agraden molt, però la sèrie animada és un exemple clar on aquests personatges poden conviure. I a sobre era un Batman com el del de la sèrie animada, no? És a dir, que és com... Teòricament és el mateix Batman. Sí. I la sèrie animada és molt del món de Gotham, vull dir que es pot... És que jo crec que hi ha com un tabú amb el de... No es pot posar un Batman a la Justice League a la vida real perquè queda molt diferent, són aures molt diferents. Bueno, sí, no és veritat. Mira, la prova és Batman v Superman i la Justice League, les dues Justice Leagues. Correcte. És la prova de que pot conviure perfectament un Batman i The Flash, ¿vale? Sí. Pot conviure perfectament un Batman amb una Justice League. Sí, perquè sí, The Flash, el Batman del Keaton, coopera amb la Supergirl i el Flash. I és increïble. I ell lluita amb el Zod. No, amb el Zod no, perdona. No, amb el... bueno, amb uns... amb els soldats kryptonians. Sí, amb els soldats, sí. Jo tinc ganes de veure d'una vegada, ja ho he vist, no? Però no ha tingut seguiment. Un Batman com el del Ben Affleck. Literalment, perquè també m'hagués agradat veure el Batman del Ben Affleck amb un Robin, tot i que la seva història, el Robin li mata el Joker, o sigui, el Joker li mata el Robin. M'hagués agradat molt veure un Ben Affleck padre, ¿vale? Padreando, no? Perquè és que fa tota la pinta, ell és tot... I a mi m'agradaria que fessin un Batman rotllo això, rotllo... No Pedro Pascal, perquè ja estarà tot arreu, ja. Sí. Però un rotllo Pedro Pascal, no? Amb la sèrie de The Last of Us, amb la nina, no? És un... Jo vull veure un Batman així, una mica paternalista, no? Sí. Però que et salva el cul igual, que et salva la situació, que li fot un moc al Superman... És que jo vull veure aquest Batman, saps? Sí, també. sí. M'encanta el Batman del Pattinson, de soc un ratllat jove i tot em foten hòsties, però jo també em foto, un emo de la hòstia, que m'encanta el rotllo. I això. És que, de fet, de Batman és molt difícil que el plantejament que facis no em convenci, perquè cada Batman en el seu... Clar, vull dir, la meva primera Batman de persones va ser el George Clooney. Sí. I em va pirrar, no? Però clar, també era més petit. Però vull dir, en el context de la pel·li supercomiquera, no? En plan amb els neons, aquell Batman encaixa perfectament. Pagant amb la targeta de crèdit amb la visa del Batman, fent bromes tontes, el neopreno aquell del cul... Hòstia, sí. Clar, per això quan el vaig veure The Flash em va fer molta gràcia, perquè és molt noventero, i pel qui va veure la pel·li del Clooney molts diumenges per la tele, pues, bueno, és un toque, no? Sí. Però, bueno, el tema de Batman, ja et dic, em preocupa, et fa ràbia perquè te l'esperes, però no te l'han anul·lat. Que aquí és una de les grans pors també, que em ve
que a veure si això del Matt Reeves no està en perill, no? Perquè, clar, tu dius, a veure si estaran atraçant això, bueno, sí, ja ho farem, perquè no seria la primera vegada que passa això, no? Correcte. O inclús, estan gravat una pel·lícula, s'anul·li la pel·lícula, no? Clar, ara imagina't per lo que sigui que el Batman fa un cameo a Superman i encanta l'actor, superbones crítiques, jo què sé, 1000 històries, i fan una enquesta d'aquestes que ¿qué preferís ver, de Batman 2 o la película con el nuevo actor de Batman? Pum! Clar, i el Superman els té gordos, per fer aquest... Ai, el Superman, el Gunn. Sí. Llavors, bueno, esperem que no. Si us plau, toquem fusta de que no passi, de que anul·lin The Batman, sobretot, No, perquè jo crec que no. hi ha un Joker espectacular del Barry Keoghan, hi ha un Riddler que vull que torni a aparèixer, hi ha un Alfred que està molt per treure-li suc a aquell Alfred, perquè vam veure molt poc d'aquell Alfred, un Batman, òbviament, amb un Pattinson que puede quemar en los cines, amb la Selina Kyle... És que tots els personatges de la pel·li estan brutals. Sí. Inclús el Gordon. Em va encantar el Gordon, aquest. Sí, l'actor aquest és molt bo. Sí. De fet, per mi és més superior. Hem vist més, també, però el Gordon de la Justice League de l'Snyder... Que també aquest és... surt res, surt... Sí, però... Ja, està desaprofitat al final. Està molt desaprofitat i a sobre és l'actor aquell de Spider-Man, no? Que era com, tio, jo ja el tinc, per mi és el jefe del diari d'on treballa el Peter Parker. Del Peter Parker, no? Per això, el Gordon d'aquest actor em va agradar molt. Sí, de The Batman. No sé com es diu, però sí. I la seva relació amb el Batman... Jo, sí, de Batman... Mola, per exemple, això de la primera de Batman, de que com que ja es coneixen, ja el Gordon sap que no és molt legal el que fa el Batman, però bueno, no, és increïble. L'acompanya i s'ajuden, vaja. És molt xulo la relació i ha estat una cosa molt criticada, no?, de The Batman. El tema de les pistes i tal, que poder... es podria haver, no sé, pensat en una altra cosa o el que sigui. Jo, la veritat, en aquell moment ho vaig viure... El que estava veient del Batman aquell era tan guapo que a mi no em va semblar tan greu, no?, el de les pistes, allò de l'USB amb el dit, el del Ratalada, tu saps? Saps allò del Ratalada, URL? Que també en castellà amb el doblatge no s'acaba d'entendre perquè... Bueno. Okay. Però després, no sé, mira, ja ho dic aquí, el meu Batmòbil preferit és el del Pattinson. Sí? És el del Pattinson, sí, sense dubte. Jo quan vaig veure aquell Tumblr... No, o sigui, quan vaig veure el Tumblr de Christopher Nolan vaig pensar, vale, molt xulo, no? Un tanc... Sí, vale. Però... Em va agradar molt el del rotllo que la moto sortís del Tumblr, ok, brutal. Però era molt Transformers, jo... Era molt Transformer i pel toc realista que tenia el Nolan, era molt comiquero. M'encaixava, amb lo del... amb Indústries Wayne, un prototip de tanc... Vale, era molt xulo, però de disseny és com el tratge. Amb el tratge del Nolan tinc això de que el veia molt... no sé, amb el coll així... Bueno, és igual. També estem parlant d'una pel·li del 2014, crec que era? No, crec que la del... La Begins quan... La Begins és 2008. 2008? Jo crec que sí. Joder, que viejales somos. Sí. Bueno, i després també el que volia dir és que... Bueno, això del... Perdona, és que de Batman em dona molta xitxa. Ja ho veig. Però sí, a mi el Batmòbil preferit és el de de Batman. Jo en aquest aspecte era molt fan del de Batfleck, perquè aquí amb aquelles rodaques que són com... M'agrada molt també. Sí, que depenent del terreny anava oscil·lant les rodes i més. Molt guapo, però clar, el de Batman, del Pattinson, no deixa de ser
que és com un Mustang o alguna així, no? No, és com un tuneado. muscle car aquest Sí. com inflat... O Que, sigui, m'agrada perquè és veus, realista. exacte, és molt realista. O sigui, en plan, s'ho podria fer algú, no? Sí, Al sí, final. té 100%. I els altres Batmòbils són més rocambolescos, no? Alguns, però Sí. bueno. A veure, per exemple, a mi el que em falta en aquest Batmòbil és com armament, no? Perquè acabi de ser bé. Però bueno, per exemple, no sé, és que li falta armament, és veritat. Ara que ho penso, li falta com unes metralletes. Però bueno, ja anirà avançant aquest Batmòbil, anirà clar, avançant. perquè pensa que és el primer... És com molt principiant encara. O sigui, Però, per se lo exemple, ha amordazado, però no... 100%. No, això anirà més. El Clar. disseny millorarà. Però la turbina aquella allà al darrere... Bueno, és que la presentació del Batmòbil a The Batman, jo ja... Per mi és increïble, Vull dir, no té color, tio. És que és increïble. The Batman a mi em va agradar molt. Sí, sí. I em té una mica cagat també el Pattinson, no? Perquè, clar, que ho posposin tant tot... Bueno, diuen que sortirà a la sèrie del Pingüino. Sí, això és una altra cosa que volíem parlar. Sí. Vale? Que és això, que poder... M'ho fico per aquí, però poder... esperen que no... que es puguin veure els cameos que sortia. No? Bueno, és una manera de que, ja que no tindrem la peli a la data que esperàvem, com a mínim veieu el Pattinson, veieu el vostre Batman a la sèrie del Pingüino, que és un dels villans, que a més és continuació de The Batman 1, vale? Que Gotham queda inundada i ara és a veure qui es fa amb Gotham, no? I el Pingüino està allà per... Sí, a l'acecho. Sí. I m'agradaria que no fos un cameo d'un segon, sinó que pogués sortir en un episodi, o sigui, al final, un rato en l'episodi, no? Que es veiés el Bruce Wayne, que es veiés el Batman, com... A veure si, ja que no tindrem la peli a la data que s'esperava, doncs a veure si han dit, bueno, va, doncs gravem una mica, no?, de Pattinson, perquè la gent... Jo vull veure Pattinson, Jo, home, sí, és que... I a més, m'ho ha fet molt bé, m'encanta el tratge. Així com el tratge, per exemple, no és el meu preferit, però m'encanta com li queda i és molt acord a l'atmosfera del Matt Reeves, no? Sí. Això és veritat. Sí. Bueno, és com la novetat, el retras de The Batman. Ja està, a veure. Tampoc es morirà ningú. No. Ens esperem. Per aquest producte ens esperem. Sí, perquè jo he tingut la primera, vale? I... Sí. Home, s'han de deixar... A veure, ja t'he dit el d'abans, que a ningú li agrada que retrasin les coses guais, no? Però bueno, és que és això. He tingut la primera, doncs, si hi ha retrasos perquè, mira, ha sigut així, pues os podéis fijar poquito. Sí. Bueno, pues tema de Batman una miqueta ja podríem deixar per aquí, no? Perquè a part d'això que es retrasarà fins al 2026 i de més... No perilla més, ja està. Clar, no perilla més, és el que hi ha, no? Però... exactament. Després teníem... bueno, sí, una notícia que hem dit, que l'hem vist per aquí també, el de l'Andy Muschietti, no? Sí, bueno... que encara està vinculat amb el projecte de Batman, bueno, Batman The Brave and the Bold. Sí, saps? Correcte. Així que, per exemple, ho tenim per aquí la notícia, vale? Bueno, què en penses tu que en Muschietti encara segueixi... Jo bé, perquè a mi el que em va donar de Batman a The Flash em va agradar. És veritat que sé que no em va donar el que ell volia del tot, perquè va haver moltes coses que es van capar. Sí. I això encara em dona més esperança. Això no va ser culpa seva, tampoc. No. Però, per exemple, jo el retorn del Keaton el vaig trobar... Bé, a veure, no va ser molt èpic. A veure, molt èpic. Va ser èpic.
però és veritat que hi ha el toc d'humor aquell de la cuina, però que ja encaixava amb la pel·li de The Flash, perquè The Flash és un personatge amb humor, no? I també encaixava una miqueta, bueno, no sé si dir una tonteria, però una mica també encaixava amb la pel·li del Keaton, no? Del seu Batman. No. A veure, jo amb aquí no tant, perquè jo el Tim Burton per mi és un pioner i l'aura que li dona a Gotham i aquell Batman amb aquell Gotham de Tim superbartoniano. És veritat que jo no hagués portat el Keaton tampoc a The Flash, hagués portat un altre Batman, però el que es va oferir va ser ell, no? I això també s'ha de valorar. És un personatge que, bueno, si vols, ara que parlem del Keaton, el que va passar als Oscars l'altre dia, que l'altre dia va haver un moment super DC a la gala dels Oscars. Espera que ho busco. Sí, tranquil. I és que aquest actor és el Batman, no? És com el Chris Evans sempre serà el Capitán Amèrica, sempre. Doncs aquest home sempre serà el Batman. I que torni a The Flash, per qui va viure el Batman del Keaton, jo crec que és un regal. Jo ho veuria com un regal, tot i que després es mori o el que sigui. Va ser superèpica les escenes d'acció, amb el Batavió, que la mort també és molt èpica, trobo. Podries discutir-lo de com presenten, no? Allà amb els cabells llargs, amb el tema dels... Però l'explicació del multivers dels espaguetis feta pel Keaton és sublim. Moltes coses del Batman del Keaton estan ben fetes a The Flash i algunes no. Però la Batcova, tornar a veure aquell símbol de Batman, el traje de Batman... Sí. Llavors... Tenim aquí l'escena, no? Que estan l'Arnold... El Mr. Freeze, de la meva pel·li primera del Clooney. Sí, aquesta va ser una sacada de manga, no? Molt xula, Aquí en plan xulito. I aquí ell, no? En plan, aquí explica... Sí, això va ser ahir, no sé si ha hagut aquesta nit, com ell dient que jo ho he Bruce Wayne-itzat, no? Sí. I mola molt que en una càmera... No sé, això segurament està tot preparat i ell ja ho sabia, no? Però quan t'enfoquen a la càmera i de cop ets el Bruce Wayne, no? I li fent així, no? En plan, veniu, villanos. És que això és un regal, no? Això és una persona que ha renegat molt del personatge i amb el temps ha sapigut valorar que és que ell és el Batman per molta gent i sempre ho serà, no? Sí. Bueno, de fet, no anava per allà a les universitats o així... Sí, diguem... Soy Batman. Sí. Llavors, això és un regal pel fan de DC i pel fan de Batman, no? I pel pingüino de l'actor... Ai, se m'ha anat l'actor aquest, el baixet, que feia pingüino. El De Niro, no? El De Vito o així? De Vito. I l'Arnold Schwarzenegger fent de Mr. Freeze... Doncs no sé, jo crec que això és guai poder reprendre aquests moments i que encara es faci broma i que sigui brutal. I que la gent ara se'n riu, perquè en el fons tots vam viure aquestes pel·lis i quan la crítica va posar la pel·li a la bessura, la gent l'hem seguit mirant, quan la feien a la tele, o te la recordes de quan ets petit, les joguines, moltes coses, no? Llavors el temps al final a vegades ho posa tot a puesto i ja està. Sí, que aquí de fet, per exemple, en aquest post, no, fica el comentari aquest de sembla que Warner Bros. Sigui al·lèrgic als diners, perquè... Literalment, perquè això, mira, això ven sol. Clar. Sí, i una de les coses... Aquest moment, després de tants anys, doncs, ha sigut un dels més vistos, no, diguéssim? Bueno, un dels que la gent es riu i es queda com a anècdota. Sí. Per què? Perquè la gent encara et veu com a Batman. Clar. I una de les coses que jo vaig dir en un vídeo va ser que jo no era el que volia veure, ¿vale? Jo no volia veure tampoc aquest DC que volia fer el Walter Hamada, ¿vale? Però em quedarà el dubte de com anava a ser veure aquest Batman en el DCU siguent el Batman amb una Batgirl i amb una Supergirl i tal i qual. Ja. Perquè això no era del tot mala. Passa que jo no ho volia perquè jo el que volia era veure el Batman. Perquè faltaven coses, clar. Amb el Superman. I quan torna el Henry Cavill
i sé que el Batfleck a The Flash té moltes coses i que el Batfleck surt a Aquaman i que poder lo del Batman del Keaton a Batgirl s'anava a canviar per ficar el Batfleck, allà és on jo vaig dir, hòstia, ara tindré el que vull. La Wonder Woman vol fer Wonder Woman 3, torna el Superman de Henry Cavill, el Batfleck nou se'n vol anar de Batman per molt que semblés que sí, som-hi, no? Però, clar, després et diuen, no, el Batfleck a The Flash queda bastant apartat i el Batman és el Keaton. Dius, bueno, ok. Però és que no t'han donat temps ni a valorar aquest univers. Ja. Perquè quan ja el Hamada i el James Gunn ja veuen la pel·li de Batgirl, diuen, ui, això no es pot treure perquè això no anirà enlloc, tal i qual. Però les escenes del Batman del Keaton a Batgirl m'encantaria poder-les veure. Ja, vale? ja. Però, noi, no ho tindrem, no? Llavors és com tantes coses que han pogut ser a DC i no han pogut ser. No han pogut ser, sí. Que una de les coses que vull és, per molt que el Gunn hagi fet les coses malament amb el tema de les formes que té i tal, tinc moltes ganes de trobar una cohesió d'una vegada, ¿vale? Sí, al final ja sí que sigui, tio, però feu algo coherent, feu algo coherent. Sòlid, sí. Que tingui un principi i un final, tio, perquè estem una mica farts de trobar-nos una mica farts. projectes... I ja per acabar de lo del... Perdona que t'interrompi, eh? No, digues. Acaba. Vale, no, jo dic que lo del Andy Muschietti, sí, que té aquest univers d'It, vull dir que és un director que, veient el que The Flash ha pogut fer amb totes les retallades, amb lo de l'actor, amb tots els problemes que ha tingut, sí que té molt de potencial. Jo li veig potencial. I tant. Em va portar el Batfleck que jo volia, el disseny de la moto del Batfleck no la superarà cap moto de la puta vida mai més, perquè és una moto super desaprofitada que em va encantar veure. Però és una cosa que sí tenia molta coherència de lo del Batfleck, com el gran Snyder va portar un gran Batman, va ser els seus vehicles, no? L'avió aquell, el seu Batmòbil, la moto que segurament ve d'uns esbossos del Snyder, no? Sí. Vull dir, era un Batman molt guai. I l'Andy Muschietti et porta els Batmans molt ben portadets, saps? Sí. Te'ls porta molt bé, un notable, anem a fer The Brave and the Bold, anem a confiar en tu. A sobre ja haurà tocat Batman, sí. Per tant, qui millor que un director que hagi tocat Batman, no? Com a Flash. Jo, a mi l'Andy Muschietti aquest m'agrada molt. Des de que va treure les d'It, s'ho va currar un huevo, tio. O sigui... I ara en farà un altre d'It. O sigui, farà com un... Abans de fer The Brave and the Bold, crec que hi ha Welcome to Terry, o la ciutat, com es deia? Sí, Terry o Terry, no sé. Terry o així. Farà un spin-off que es dirà això. O sigui que abans de The Brave and the Bold farà aquest projecte i després ja full Batman. Bueno, no sé si cal allargar més la gallina de los huevos de oro, no, d'It, però bueno, això amb el permís de Stephen King, doncs vale, però no sé. Si ha de quedar bé, doncs endavant, perquè a mi, sincerament, les dues pel·lícules em van agradar. Vale, i parlant de cohesió, segona notícia. Quina? Digue-la tu. Peacemaker. Perquè és que aquesta no m'has dit res, Sí? Aquesta és la que t'he dit. Peacemaker, temporada 2. T'acordes? Sí, m'has comentat alguna cosa, però no m'has dit el que era. Vale. Peacemaker, temporada 2. Vale? Això anirà... Ens apuntem al minutet de vídeo. Sí, tu ves parlant. Vale. Ok. Peacemaker, temporada 2. Aquí ara hi ha un pitote, vale? Parlant de la cohesió que el James Gunn teòricament ens ha de portar. Vale? Ara aquí hi ha una altra polèmica, macho, que no saltem d'una, que estem amb el peu, estem fotuts en una altra, no? A veure, què passa? Aquest home s'ha obsessionat amb que Peacemaker ha de passar. No? Vale. Peacemaker 2 ha de passar. Vale. Sí o sí. Llavors, li han dit, ell ha dit que Peacemaker temporada 2
serà canon en el nou DCU. Vaya por Però Dios. però que Peacemaker temporada 1, No ho és. no. Perquè et recordo que en l'últim episodi de Peacemaker temporada 1 Sí, surt la Justice. l'Aquaman i el Flash i un I Superman dos ombres, sí. i dos sombres, ¿vale? Llavors, a veure. Parlem-ne, veiem què passa. Això que no s'enteren ni ells d'això. en el No, fons. tio. Això és una excusa i per això aquí al GAN és on dic, tio, macho, no pots per una vegada a la teva vida. Mira, la sèrie de Waller, ¿vale? Que surti el Peacemaker. Tota la sèrie, si vols. I que la sèrie de Waller sigui Waller Peacemaker. Clar. Perquè ja era això. Ja, la Peacemaker temporada 1, al final surt l'amant de Waller. Llavors... Que no. Que paio, aquí perquè com ha creat ell... Bueno, no ha creat ell el Peacemaker, sinó que ha Sí, l'ha creat ell. És del James Gunn. Bueno, l'ha creat. Ja m'entens. No, o sigui, sí. ha agafat l'actor i l'ha personificat, no? Però... No. Si em treus tots els personatges Zack Snyders, ¿vale? I tot el que envoltava el seu món, m'ho treus tot. Por mucho que te joda. ¿Vale? No, però és que... M'ho treus tot, tio. Perquè ara, no, la temporada 1 sí, però la 2 sí que serà canon. No, tio. Sí, no, perquè no té cap sentit, I a més ja tio. estàs canviant el timeline del teu univers, ¿vale? Clar. Perquè ja estàs posant... No has començat a fer res i ja m'estàs dient que Peacemaker 2 va antes de Waller, que esto no estava programat, però tal. No, com Tio, és suyo, no pots estar-te. Clar, com és seu, ho he de fotre sí o sí. I mira, No. que la sèrie a mi em va agradar, però no és un personatge com per trencar un schedule que tinguis tu del nou DCU. Tio, que no, A més, què collons que no eres mira, un Daredevil. O A sigui, Peacemaker temporada 1 fa una broma al Peacemaker del Superman. Vale, és el tipus de personatge i és l'humor que té la sèrie i tot. Però com que tiene un fetiche con la caca. I que l'Aquaman folla peces i que no sé què. O sigui, un rotllo que tu no vols que la gent vinculi el poc respecte amb humor al personatge de Superman, perquè tu, jo no vull que vinculin el Peacemaker amb el Superman en ninguna ocasió, saps? Vull dir, com a molt que se'l trobi allà i que li foti un estornut i que li foti una emputxada de 40 metres. Clar. I que no faci més bromes, no? Sí, vull dir que és que aquí el James Gunn s'ha de guanyar la confiança de molta gent, perquè el rotllete que ha tingut amb els personatges de DC no vas bé, saps? En plan, Peacemaker no ha de ser l'exemple del teu nou DCU. No tinguis tantes ganes de continuar Peacemaker perquè sempre és un personatge que podrà sortir a Waller, a Creature Commandos... Fes com a The Batman, si separen Peacemaker, Waller, pues en su mundo, y lo que está creixent nou, pues en el suyo. Bueno, és un detall... Si funcionen bé les dues coses, a la llarga intentem a veure com ho podem unir. Però no fem unions ja de bon principi quan encara no hi ha un univers construït. O sigui, per això et deia el cas de Daredevil. Daredevil és un personatge, sí, molt famós, però també molt secundari, a part de Capitán Amèrica, Iron Man i de més. Sí, que però no és com dels grans. Clar, però quan ho tens consolidat, pues, si vols treure'm un Daredevil i fer-ho bé, vale? Perquè la sèrie de Daredevil de Netflix, no de Marvel, no. de Netflix, és una obra mestra, vale? Sí. Pues, però o sigui, des de la pel·lícula, a la pel·lícula de l'Spider-Man, no? La última o la penúltima, crec que era, que surt un cameo del Daredevil, un moment. Sí. Però perquè Marvel ja va comprar la sèrie i de més i tal. Però bueno, portaven ja tot un univers darrere. I ara volen... Que sí, que això...
Ha sigut una cagada. Sí, Ha sigut bastant. una cagada. Pero es lo que hay, es el señor Gunn, así Sí. que... y sus lógicas. Però bueno, Després em fa gràcia perquè alguns diuen en plan és que tu per criticar algú no cal que ho comparis amb el que s'ha fet abans o no cal comparar sempre. Ja, però és que jo comparo com es tractava a l'Snyder a la No l'he mínima vist. que deia alguna cosa. L'altre dia es va obrir un debat també de que el Batman no mata Ah, sí, joder. i que el Batman de l'Snyder mata. Però llavors és com, a veure, tu m'estàs dient que jo accepti tot lo del Gun a pies juntilles Sí, i d'un puto Batman que ja no sabràs res, que ja tal, ara s'obren debats un altre cop d'aquell Batman de que era una mierda. Tio, si no el vas disfrutar, pesados. tens molts Batmans. Tens molts Batmans. però tu has vist a quines situacions estava aquell Batman? clar. En plan, Que... ja està. És un tio que està tot el puto dia entre les cordes, tio. Es carrega un paio. Li estan a punt de matar la mare al Superman. Que, a veure, jo per mi prefereixo que no mati. Però què si mata? Perquè l'Snyder, en el seu context, fa que mati. A veure, tampoc va allà amb la katana, saps? Exacte, però no fot... A veure, no fot trets ni res, no? No, però... però d'una hòstia aquell de la li paret. trenca el coll. Bueno, Ja està, i s'entén. Però, per exemple, hi ha una escena de The Batman que la Selina Kyle es vol carregar el corrupte aquell sí. de la policia i el Batman ràpidament li para. tira la pistola i li diu si creues aquesta línia, ets com ells, tal i qual. Això és un Batman amb uns valors, amb la filosofia Batman, vale. Però és que el Batman pot tenir moltes interpretacions i Sí. cada director ho interpreta com ell vol i poder la interpretació que faci el Gunn del nou Batman del DCU no ens agrada i no matarà, saps? Vull dir, és que no és lo important que mati o no mati, és que t'agradi en el Batman, en l'atmosfera, tal. És com el Superman, no? Jo tinc ganes de veure aquest Superman amb els calçotets a fora, diguem-ne. A veure si m'explico. Sí, no, ja t'entenc, ja. Jo tinc ganes de veure aquest Superman icònic, tal, però perquè ja he vist un Superman que podia ser molt dolent, que poder se'l va posar molt entre les cordes, que és superèpic, però perquè és totalment èpic en la força, en la manera, en l'expressió, en el cos, no? Tinc ganes també de veure un Superman, ara seré molt, molt extrem, però com el de Super Pets, no? Que té un perro, que té la Lois Lane, que té una cita amb la Lois Lane, que això també ho veus una mica en el de Man of Steel, però ho veus molt de passada i no queda tan espectacular perquè hi ha com altres interessos, o sigui, hi ha altres motivacions a la pel·lícula. Però jo, a Batman vs Superman, quan es fota dins de la banyera amb la Lois Lane, que li porta una flor, aquest Superman també és el Superman icònic, dulce, el nòvio que totes les ties voldrien, saps? Vull dir, que li és igual, que t'he salvat la vida i per mi és el més important. Llavors aquest Superman també l'hem vist amb el Henry Cavill. Sí. L'únic que la gent s'ha quedat amb que quan se li posen els ulls vermells sembla un villano. Aquest té el tratge negre. És que... Pavo, doncs llavors és que tu t'han de posar, quan et miris la pel·li de l'Snyder, fica't el contraste a tope, fica't el color a tope i ja t'agradarà aquell Superman. Perquè és que és literalment que només et val que sigui llampant la cosa, no? Sí, la tonteria... Però ja ho vam explicar, ja vam explicar en el vídeo anterior que a vegades és cert que quan tu tires d'èpica prescindeixes de color en el sentit de l'atmosfera de color, no? Sí. I és veritat que ara estem en un moment on si el Superman tingués un altre cop aquesta presència icònica de Salvador del Barrio, diguem-ne, no? Doncs també no passaria res, perquè ja l'hem vist matant aliens al Zod, ja l'hem vist amb les garres aquelles de les naus kryptonianes que semblava molt com si fos un Brainiac, no? Em falta veure-la amb un Brainiac. Però és veritat que ara estic aquí una miqueta amb la wave aquesta, amb la onada de tinc ganes de veure el Superman de calzones, perquè és veritat que jo en mi ser profundo, és veritat que també tinc ganes de veure un Superman així, perquè l'últim Superman
ha sigut un Superman una miqueta més deep, no? Més profund. Sí, o sigui, ara si tornessin a agafar la mateixa... que no ho faran mai, però bueno, la mateixa metodologia, no?, de Superman, un Superman més fosc, més traumat, diguéssim, no?, una mica. Com més Injustice, no? Que poder Sí. era el que relacionem més amb el Snyder. Sí, doncs exacte, doncs per això. Aquest Superman no el toquis perquè és de Snyder, vale? O sigui, o han de passar molts anys per poder jo fer un reset. Clar. Però de moment aquest tipus de Superman més fosc, més, com dius tu, més deep, Sí. no me'l treguis. Ara el que volem veure poder és un Superman més clàssic però també realista. Perquè no? mira, Més quan va actual. tornar el Henry Cavill, es volia fer un Superman de calzones. Sí, no? correcte. I la gent estava veient. Si de fet a la postcrèdits el tratge de Superman es veu molt més colorit. Era molt intencionat de... Això és el que ve, no? Clar. I tothom està veient. Vull dir que ara que la gent més pro-Snyder em vingui a dir que aquest Superman serà massa colorido, no? Jo Sí. sóc super pro-Snyder i jo volia veure també el Superman que el propi Henry Cavill també volia, no? Sí. Llavors no ens mentim tampoc. Volíem veure un Henry Cavill també colorit, no? Llavors, bueno, això, he perdut una mica el fil del que parlàvem, però jo crec que el que passa que el que està passant amb el Gunn, el que ens està passant amb el Gunn és que com que a vegades es fiquen uns fregaos per justificar el seu DCU, que aquí és on et torna a donar a entendre que és un director una miqueta peculiar, però que després els productes poden sortir bé. Perquè jo és un director que realment a mi amb Guardianes em té guanyat, és un director que ha fet Scooby-Doo, que per mi és una pel·li que m'agrada molt, és molt de la juerga, però és que a mi Scooby-Doo és una saga que m'agrada molt i ell és un director de la segona. Sí. Llavors per mi això ja li guardo una mica d'esperança, no? Però clar, entenc que un random que ha vist que l'únic producte de DC que ha fet són mamarratxades com Esquadrón Suïcida i Peacemaker vagi cagat. Clar. Perquè és normal. Però què has de fer? No donar-li un vot de confiança? Haurem d'esperar, no? És el que ens ha tocat ara mateix. O sigui... Jo agafo el logo de Superman i rajada el logo perquè és del Gunn i perquè tal, és que ho veig molt... No, tens tot el dret, Tens tot el dret i et pot no agradar, però és que acabarà no agradant-te perquè acabaràs comparant-lo amb un altre logo, que s'ha de fer també, perquè està per això, no? El logo de Kingdom Come no és de l'Snyder i et pot encantar o no agrada, vale. Però clar, jo crec que, no sé, espera que vegi tot el traje, no? O vegi una mica l'atmosfera d'aquell traje. Perquè jo estic completament segur que la primera imatge, ja ho vam dir, la primera imatge del logo del Man of Steel, que el tens tu aquí a baix, a la foto, poder la gent va dir, què és esta mierda, saps? O inclús del Batman del Ben Affleck, tope de gruixut, no? El murciélago. I dius, tio, però a veure, no sé què, això no és així. I mira, al final després han sigut uns tratges brutals, uns personatges brutals... Sí, no, a veure, hem de deixar... És el que et dic, ja que hem tingut aquest home, a DC, doncs deixem a veure què fa. Jo crec que hem d'esperar. Ja que està aquí, doncs a veure què haces, no? Clar. Però bueno, no... Sí que és veritat que al principi, doncs, perquè com ell també es pica de seguida al Twitter, doncs dona peu a... doncs ets un picat, no? Vaig a comentar-te que el logo és una merda seca perquè... A veure, a nosaltres ens va molt bé que sigui aquest tipus de director, perquè ens dona material, no? Sí, en veritat, sí. Perquè quan contesta la gent, un altre ho veuria com, hòstia, què fas allà a internet? Ves a fer la peli, no? Sí. És veritat, té un component de dir, tio, què fots contestant a gent com si fossis aquí, com si fos això al pati del col·le. Però és veritat que té molts avantatges, que et vas enterant de les coses, va desmentint coses, perquè els rumors són molt cabrons.
Tu et penses una cosa i si et surt ell dient que no, que això és fals, que ha sortit moltes vegades, Sí, sí, sí. En plan, la nova Wonder Woman poder és aquesta. Va dir, no, fals. No he parlat mai amb aquesta actriu. O Supergirl, bueno, m'encantaria treballar amb ella, però no hem parlat d'aquest tema, no? Llavors... O Peacemaker 2, no? O això, no? Aquestes coses que et donen debat, ens dona xitxa, en el fons, no? Sí, sí. Bueno, en definitiva... Sí. Ja veurem què passa, veiem com ho fa per juntar Peacemaker amb el nou univers, però ja és el que he dit abans. Primer hem de veure l'univers. Aviam com ho fan, com ho encaminen. A veure, Peacemaker ven molt. Jo entenc que ell vulgui tirar d'un producte que ell ha fet, Sí, que ha vale. agradat, y que ahora tindrem Peacemaker por todos los sitios. Sí, claro, perquè el que vol és que... Perquè ens els estàs posant amb la falca. Com ha triomfat el Peacemaker, doncs ara vull merchandising. Què porta aquest nen? Jo, de fet, doncs tinc el Funko Pop, Vale. que és un personatge que em va agradar i que la sèrie és bona, la intro és espectacular, Sí. no hi ha collons a passar la intro perquè és una cançó xula. Però el que em vinc a referir és que el personatge és molt guai i això no t'ho negaré i tal, però hi ha molts altres productes que també ens hem quedat amb ganes de més, Clar. i ens hem tingut que aguantar. Sí, no, 100%. O sigui, ara perquè com jo Cyborg, soy el per creador, no? Soc el creador de Sí, Peacemaker, no? Perquè l'he portat al Esquadrón Suïcida, doncs jo vull més. Doncs bueno... Sí. Bueno, ja que ets jefe, pues, al final faràs el que et doni la gana, no? Si t'ho accepten, però a veure, que és una mica injust. És una Però mica mira, injust, perquè jo, per exemple, de la Justice League, a mi Cyborg m'ha faltat una pel·li seva. Home, És de l'únic personatge que no hem vist pel·lícula. I a mi Cyborg m'encanta. Allò, mitat hombre, mitat màquina. I Està a molt Snyder desaprofitat, aquí, tio. el Cyborg no té color. no, exactament, o sigui, de la Justice League del Whedon amb la del Zack Snyder, o sigui, té un molt de protagonisme al Cyborg. I menys mal, perquè pobre el xaval, també. Però bueno, deixem ja el tema de Peacemaker i el Sí. senyor Pistoletes, perquè Sí. Què més tenim? és el que hi ha. Ja com a últim, Sí. tenim, bueno, comentar una mica la sèrie aquesta d'Esquadrón Suïcida, he dit, Esquadrón Suïcida, vale? D'aquesta d'animació, no? Bueno, és com un anime. L'anime? Sí. Ah, no és de l'Esquadrón Suïcida, és de la Harley Quinn. Com Passa que surten... Suicide Squad Isekai. Veus, ho ensenyo per Fica-ho, aquí. doncs poder ho estic jo equivocat, Veus? New poster for Suicide Vale. Ok, vale, doncs perfecte. Vale. O sigui... A veure, baixa el pòster que es vegi tot. Bueno, veiem l'Amanda Waller, Sí, correcte. veiem la Katana, veiem el Joker. Aquesta de l'esquerra no tinc clar qui és. Espera, que Poder és la Quinzel, no? O quan Aquesta? abans de- No, aquesta és la Katana, la de la dreta. teva. aquesta d'aquí. Hòstia, no ho sé. Aquesta sí que no ho sé. Tenim Vale. la Jarly. Harley Quinn. Aquests dos... Aquest poder és Aquest és el Capitán... Aquest, Sí, el Capitán Kirk, anava a dir, hòstia. Bueno, el que va amb la Waller, no? El que li... Sí, el que contracta joder, la Waller. m'encantava aquest personatge, no m'acordo del nom. Hòstia, no me'n... Bueno, és igual. A Esquadrón Suïcida del 2016 em va encantar. Sí. I a la nova també està bé, amb el rotllo així de l'escopeta i tal. Sí, bueno, però a mi em va agradar més la primera, Sí, a mi Un tio també, així, a mi també. més cabró, més dur, saps? Més soldat. Sí. Aquest del barret no sé qui és. El King Shark... Qui? Ah, el del barret El no del sé. barret, no sé, té com un... No sé, un líquid aquí, sembla cagat. El King Shark, no, es diu? El King Shark, sí. En pis. Aquest és el Peacemaker, correcte. Aquí també el tindrem, Ja t'ho dic, ara Peacemaker està en la sopa, Sí, s'ha de... I aquest aprofitar. és el Bloodsport, Ah, vale. el de Suicide Squad. O el Deadshot, no ho sé. Ja, poden ser un dels dos, sí.
Home, a qui li agrada els animes... A mi els animes, sí, m'agraden. A veure, De fet, No aquí soc- tenim no sóc un més mega... imatges. Sí, això va ser el tràiler quan van... Home, a veure, té bona pinta, l'animació és molt bona I el i a qui Joker li fa agradi... una mica de Cangeli, Sí, Sí, sí. boig. Mm. No sé, a veure... si és que, clar, poder l'anime sí que em faria més gràcia que la pel·lícula de... Bueno, pel·lícula o sèrie d'animació. No sé per què, perquè poder estem més acostumats als animes. Però... Bueno, a mi Tu t'ho veus A mi tot. m'agrada. Sí, home, les sèries d'animació de DC dolentes no són, i les pel·lis tampoc. No, dolentes no dic que siguin, El que passa que el tipus de dibuix el relaciono amb nens, bueno, més jovenets i no m'acaben Això va a d'enganxar. gustos. Sí, Això va a gustos. però no, l'anime té bona No, pinta, això ho miraré 100%. Sí, sí. Està guai, està guai. A Bueno, veure doncs si el això, posen a algun lloc. Aquesta serà l'altra. sí. Bueno, en principi això el 2024, però no sabem quan, no? Aviam. Ara mateix de sèries animades, New trailer, però a no qui li diu interessi, res. això conviurà amb aquesta sèrie de la Harley Quinn, En release, vale. ¿vale? La sèrie de la Harley Quinn. Aquesta sèrie de Superman, que no sé si la continuaran o què, la Superman aquesta hi ha una sí. sèrie. Sí, és veritat, n'hi ha una, és veritat. I en principi, a part d'aquestes tres, així que estiguin continuant, bueno, i ja està. I Superman i Lois, que no és d'animació, però no està com a dins de... Falta una temporada. Llavors, a veure, productes n'hi han. Sí, home. Ara falta esperar les big ones, no? Les big ones, però... Coses a DC tindrem i les anirem comentant, i tenim la sèrie del Pingüino, tenim Joker 2, tenim Superman i Lois... Podem fer també vídeos de les sèries animades, jo m'ho miro tot, perquè jo no tinc cap problema. Bueno, podem comentar. També em va treure una sèrie l'any passat que es deia Gotham Knights, Ah, sí. i Gotham Knights a mi em va agradar molt. I podem parlar de coses que hagin tret, no? Les Sí, Justice home. Leagues, coses... Bueno, ja ho anirem veient. Sí, home, sí. La qüestió és que ja us diem sempre que si hi ha alguna coseta que vulgueu que comentem, endavant, perquè al final és donar suport a DC i bueno, a nosaltres sempre ens agrada parlar d'aquests temes. De DC sempre podem parlar. Sempre. Hores i hores. I també notícies que surtin actuals i a més, sempre les tindreu per aquí. Mira, una cosa, per exemple, l'altre dia va ser el 8M, el Dia de la Dona, no? Pues, jo vaig mirar per... Bueno, jo tinc la Nintendo Switch i em vaig agafar aquest joc per la Nintendo Switch per Wallapop, Super Hero Girls, que també ve d'una sèrie animada per nens, és més per nens petits, i el vaig veure barat i me'l vaig agafar perquè tenia ganes de jugar a aquest joc. Dels jocs de DC per la Switch els tinc tots. Ara ja era aquell l'últim que em faltava. I aquest de què va? Bueno, la sèrie anava de les superheroïnes de DC, doncs, sí, però... a diferents situacions. Però dic que és tipus plataforma o... No, és amb personatge amb 3D. Aquest. Ja. Ja el provaré. I, bueno, vale, no l'has provat encara. No, està precintat. Vale. Tinc la Switch aquí, amb la fundeta pertinent. Ja estàs amb el pack complet, els cascos, la fundeta de Batman... I la Switch la tinc amb els seus, les seves fundes de Batman. Això no m'ho havies ensenyat, Sí, això ho vaig agafar. Tot per Wallapop, perquè la veritat és que jo recomano molt comprar coses per Wallapop, perquè la gent li dones una segona vida a les coses i ja les coses estan en molt bon estat. Per tant... Hi ha algunes que sí. No, totalment. Per exemple, la funda del Batman la vaig comprar per Wallapop i estrenar. Estàs per estrenar. Wallapop t'estem fent publicitat, sisplau. Sí, sí, exactament. Jo no tinc cap problema. I de jocs de la Switch de DC, perquè li interessi, ja que estem parlant del tema, doncs hi ha la trilogia del Batman Arkham, amb tots els DLCs, que és el millor joc de Batman que han fet mai en tota la història.
està per la Switch. Després tens el DC Super Villanos, que també el tinc, amb l'edició Deluxe. També han tret el DC Chaos Cósmico de la Justice League, és més per nens, però és força entretingut. I el Super Pets, que també me l'he agafat per Wallapop. M'arribarà... Ah, sí? Hi ha un joc de Super Pets, també? Sí, el van treure i també el vaig trobar per 10 eurets al Wallapop i vaig dir, jo tot el que és sortida de DC ho he de tenir. Ja que no tinc una consola gran, sí, no? Doncs amb la Switch tiro i de sobres. Aquest sóc jo més. Sí. El que passa que el Suicide Squad no me'l penso pillar, Ja, una cosa polèmica de la Suicide Squad és el nou Joker. Han tret com un Joker amb la pota així com que no té cama i té com una cama metàl·lica, però el disseny de la cara i tot no ha agradat gaire. No? És com una miqueta més raro. Ja vaig sentir que no era molt bo i tal, dic, ja passo. A veure, jo al no tenir la Play 5 o la Xbox, doncs segueixo el tema de la Justice League, el de l'Esquadrón Suicida Kill de Justice League, per als dissenys i per veure la jugabilitat. És un joc xulo, qui tingui la Play 5 doncs és un bon joc per tenir. Però bueno, a mi jo soc més de jugar, crec que és online també, jo soc més de jugar offline, sí, però diuen que més d'una campanya. Si no m'equivoco, diuen que és molt repetitiu i... Sí, la campanya no és tan trencadora com... Sí. Bueno, no sé, jo si tingués el Play el tindria perquè és de DC i jo tots els jocs de DC me'ls vaig comprant. És com el Gotham Knights. També van dir que és una miqueta fluix, però bueno, com tot el que es va traient últimament. Sí, és que Warner, tio... Bueno, jo crec que ara millorarà. El problema no és DC, és Warner, sempre ho he dit. Sí. Putos. Bueno, ells ho perden. Exacte. Pues res, companys i companyes de Seites, per aquí ho anirem deixant. Sí. Vale? Avui ha sigut un vídeo curt. Quan portem? 1 hora i 12 minuts, de moment. Perfecte, ja està. També com que farem més, sí, és que la qüestió és que... més curtets. Clar, no cal com l'últim, que clar, portarem ja moltes setmanes sense pujar i tal. Exacte, correcte. Tenim moltes coses, volem dir coses. Clar. Pues res, fins aquí el vídeo. Esperem que us haguem entretingut com a mínim. I ja sabeu, passeu-vos pel canal Crypton Bruce. Comenteu als comentaris el que penseu d'aquestes notícies, el que vulgueu que parlem. Doneu likes i coses, vale? I ja està, gent. Us estimem i... Us estimem molt. Visca DC. Visca DC. Apa. Adeu. Adeu.